L'incivisme d'alguns propietaris que tenen gossos preocupa i ocupa el municipi d'Aiguafreda. És per aquest motiu que a partir d'ara s'engega una campanya amb l'objectiu de conscienciar els propietaris de gossos que s'han de fer responsables de portar-los sempre lligat i, sobretot, de recollir els excrements que puguin deixar. Des del govern municipal destacant que hi ha algunes zones concretes on s'haurà de treballar més que en d'altres. Bé, es pot generalitzar que a la part més cèntrica potser és una mica més neta per la imatge que precisament aquell que és un propietari incívic d'animal de companyia pensa que pot deixar. Ens preocupen les perifèries, tenim barris al voltant de la part més cèntrica, des de la part nord cap a la vall de Bancó, on els propietaris que hi van a portar l'animal perquè faci les seves necessitats pensen que aquella part perifèrica és menys sensible i per tant no recullen, quan ho és igualment, allà també hi viuen persones i per tant s'ha de tenir també net. Sota el lema "El teu animal, la teva responsabilitat", el consistori vol recordar d'altres obligacions que tenen els propietaris d'animals de companyia, entre elles que han de portar un xip identificatiu i estar censat a l'Ajuntament. També recorden que està totalment prohibit donar menjar a animals de qualsevol espècie per evitar la proliferació incontrolada. Amb tot, la iniciativa té clar que la millor campanya és la que fa costat als que ja ho fan bé. Hem fet costat a tots els propietaris d'animals de gossos que sí que compleixen amb la normativa, recullen els excrements del seu animal i justament aquests són els que més es queixen d'aquells propietaris incívics que no ho cullen. Els comportaments incívics amb els animals de companyia poden arribar a suposar multes de fins a 150 euros.